Unes 300 persones es reunien divendres a la tarda, Dia Internacional de la Dona, 8 de març, a Ulldecona, en la manifestació feminista per la igualtat entre homes i dones. A les 7 de la tarda arrencava de la plaça de la Mera la protesta, amb alumnes de l'Institut al capdavant, subjectant una pancarta amb el lema «Ens aturem per canviar-ho tot». Un cartell que també recordava la vaga que durant el dia secundava de consum, estudiantil, de cures i laboral. Al seu darrere, més joves amb diverses proclames: unió, valoració, oportunitats, diàleg, lluita. Un seguit de reivindicacions que a dia d'avui encara s'han de fer i treure al carrer, perquè la igualtat de gènere sembla que encara és una quimera i en segons quins àmbits, segons els experts, encara queda molt camí per recórrer i el pas de diverses generacions perquè les coses canvien. Després de la caminada pel carrer Major, a la plaça de l'Església s'han congregat els manifestants, amb el llaç morat a les solapes, per escoltar el manifest i la lectura de textos per part d'alumnes. D'una banda, Neus Borràs, presidenta del grup de dones, m'ha fet referència als passos que s'han fet en els últims anys per la igualtat, però és evident que encara queda molt treball per fer. Hem sortit al carrer per reivindicar altra vegada totes les desigualtats que estem patint. El Dia Internacional és la defensa dels nostres drets socials, polítics i econòmics, per reivindicar la igualtat efectiva entre dones i homes. Són molts els avanços que s'han aconseguit, però encara queda un llarg camí per recórrer, per erradicar definitivament qualsevol discriminació i aconseguir la plena participació de les dones. Enguany també estem convocades a una vaga feminista, tots aquí a la plaça de l'Església Unides. Organitzem col·lectius feministes, organitzacions socials i sindicals. Els eixos principals de la vaga són les cures, el consum, el treball, l'educació, les violències i l'antiracisme. Des del món municipal ens hi adherim i donem suport a les reivindicacions de la vaga feminista i us animem a participar. Volem una societat igualitària, justa, rica, equilibrada, integradora i lliure de violències masclistes. És per això que des dels nostres pobles i ciutats donem suport a la vaga laboral per denunciar la bretxa salarial, la precarització laboral que pateixen les dones i reivindicar els seus drets econòmics i la significació dels treballs. Donem suport a la vaga de cures per donar en valor i donar visibilitat al treball domèstic no remunerat i reivindicar la corresponsabilitat real en les taxes de cura i el dret al temps personal. Donem suport a la vaga de consum per reclamar a les empreses que incloguin la visió de gènere i la lluita contra les desigualtats salarials, que la maternitat no sigui motiu d'exclusió ni discriminació en el món laboral. Donem suport a la vaga educativa per reivindicar una educació pública, laica, inclusiva i feminista que faci que creixin lliures nens i nenes. Cal educar els nostres infants en els valors de la igualtat de gènere i posar en valor la lluita feminista i la perspectiva del gènere des dels primers trams educatius fins a la universitat. A més, recordaven que la Generalitat de Catalunya, a través de l'Institut Català de les Dones, està a punt de presentar el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022, on es recullen actuacions en diversos àmbits per desplegar la Llei per la Igualtat Efectiva. I defineix un conjunt de mesures per incorporar la perspectiva de gènere en tots els àmbits d'actuació de les polítiques públiques de l'administració de la Generalitat, així com per lluitar per l'erradicació de la violència masclista. Volem destacar especialment que aquest pla de ben segur superarà un enfortiment del Consell Nacional de les Dones de Catalunya i de les gairebé 400 entitats que formen part. Aquest 8 de març reivindiquem
Reivindiquem la sororitat i els feminismes com a motor de canvi per assolir la igualtat efectiva i real i derrocar el patriarcat una vegada per totes. I també llegíem poesia i contes per desmitificar precisament els contes de princeses que necessiten els prínceps per sobreviure. Tot plegat acabava amb forts aplaudiments dels assistents i amb la voluntat que el 8 de març sigui tots els dies de l'any.